La falla de Convent de Jerusalem és avui al carrer. Els tallers de Paco López a Picassent comencen a preparar-se les primeres peces per al seu transport i en molts pocs dies començarà la planta d'este monument que ens han dit que va ser espectacular. El trasllat de les peces no és gens fàcil i amb el temps en contra, fins els angelets semblen cridar que cal donar-se pressa. I tots estos ninots són els que han de traure en el día de hoy a la plaza. Y Jacinto, teniu así moltísima faena. Sí, estamos ya preparándolo todo porque tenemos aún nos queda una nave entera para vaciar de figuras. Pero bueno, ya es el primer día y hemos empezado ya a sacar piezas a la calle. Pero Paco, mare meua, però quina falla que estàs fent enguany? ¿Qué tal? Hola. Pues sí, enguany és una falla molt espectacular. És una falla molt somniada i és una falla per arribar a lo màxim, no? És la falla que fa 10 de Convent de Jerusalem. 10 anys jo plantant a especial i enguany és un any molt important per a la comissió i per a mi, no? Perquè va haver una despedida, una tregua pactada. Despedida com? Sí, n'hi ha una tregua pactada d'uns anys que vaig a descansar de la màxima competició, de moment. I mirant, entre els ninots que estan al taller, no vos imagineu a qui m'he trobat. Mireu, al nostre company Julio Tormo, vestit de fallera, amb l'adreç de Canal 9 i tot. I és que un personatge com ell no podia faltar en una falla d'esta categoria. I així teniu una altra nau plena de peces de la falla. Paco, contant, per exemple, esta d'ací, què és exactament? Pues esta peça d'ací és una part de l'arbre del paradís que és una part molt important de la falla perquè és lo de baix del tot. Entonces té que aguantar molt de pes. I serà una de les peces que isca de les últimes. Una de les més delicades, no? De les més delicades, sí. Xics, que veig jo que teniu molta faena i sí que vos tire una maneta. S'agraeix. No pesa tant, com jo pensava. A veure... Ale, ja està. Ja està. Ja la tenim. Una més. Una més de moltes. Y este es un momento muy delicado, el de colocar las piezas dalt del camión. ¿Por qué? Bueno, pues porque hay que amarrarlas bien para que vayan bien sujetas al camión, para que en el transporte no se mueva ninguna pieza y no se produzca ningún daño en las piezas de la falla. Tu acabes de posar aquest tros de fusta en un foraet especial que li havíeu fet a la part de la falla. Molt bé, sí, y así ya agarraré para posarlo a la terra. I el següent és este, no? Te'l done, a veure. I això amb cadascuna de les peces, perquè queden ben protegides i arriben al seu destí sense cap problema. I ara sí que sí, se n'anem cap a la plaça del Convent de Jerusalem. Adeu!